La meva història comença quan jo tenia 26 anys, l'any 1990, d'així fa molts anys, podeu calcular l'edat que tinc, i en aquells moments jo era una jove psicòloga amb poca experiència, però molt motivada. Curiosament, una amiga meva, que en aquell moment era directora de la Biblioteca Nacional, em va demanar: Marta, m'hauries de fer un favor. Bé, i li vaig dir: sí, me'n faltaria. Hauries de fer de jurat d'un concurs de contes infantils de la biblioteca que organitzaven cada any. La veritat és que em feia una miqueta de mandra posar-me a llegir tots aquells contes infantils, però bé, li vaig tenir que dir que sí, no? Ja sap, els amics, s'ha de fer favors per ells. Tot de cop em van arribar al plec de contes i vaig començar a llegir. Fins que de cop vaig caure sobre un conte que es deia Història d'un gos de drap. Era un conte espectacular, ple d'intriga, ple d'emocions, un conte molt profund, molt ben redactat, era un conte molt llarg, era un conte amb preocupacions socials, amb preocupacions morals. Era com una barreja d'un nen i d'un adult que parlaven en aquell conte i em vaig quedar sorpresa i meravellada. De fet, em va agafar el dubte de pensar: ostres, potser m'equivoco, potser aquest conte, perquè em va tocar la categoria 8-9 anys. Vaig pensar: aquest conte no deu correspondre, se m'ha colat. Vaig demanar a l'organització i l'organització em va dir: no, aquest conte correspon bé a aquesta edat. Finalment, aquell conte va ser el conte guanyador. Vaig conèixer la protagonista d'aquell conte i va guanyar una bicicleta, i era una nena normal i corrent, ni més alta ni més baixa, una nena com podria ser aquesta nena de la foto o com podria ser aquest nen. Realment era una nena normal i va ser el meu primer contacte amb una nena d'altes capacitats. Després vaig fer el seu seguiment i aquella nena va continuar la seva vida, va estudiar curiosament psicologia, ara actualment està casada i és mare d'una nena. Bé, en aquells moments jo em trobava treballant precisament amb persones amb discapacitat. Si veiem, jo em trobava treballant amb discapacitats, que seria aquesta franja de 2% blava a la meva dreta, i tot de cop vaig anar a parar a la franja de 2% de la meva esquerra, sobre el que seria la distribució de la intel·ligència. Tothom entén que la discapacitat amb la que jo treballava és una situació que requereix ajuda, que requereix professionals experts, que requereix atenció individualitzada a totes les persones que tenen una discapacitat. Però quan parlem d'intel·ligència tenim el supòsit que els nens intel·ligents ja tiren i que encara sort que tenen aquesta capacitat i per tant no hi fem gran cosa. M'agradaria que reflexioneu una miqueta sobre el concepte que teniu d'intel·ligència i potser al final de la xerrada veure si amb el que s'ha parlat aquí he pogut canviar o us he pogut aportar alguna miqueta de llum o alguna miqueta de coneixements diferents als que teníeu prèviament. Aquest seria el meu únic objectiu, aportar alguna diferència. En primer lloc, el concepte d'intel·ligència. Abans s'ha parlat de Howard Gardner, que va parlar d'intel·ligències múltiples, això és cert, però un concepte fonamental. La intel·ligència és una cosa quantitativa, pot haver-hi més intel·ligència, però aquesta intel·ligència, a partir d'un determinat grau, a partir d'un determinat coeficient intel·lectual, aquesta intel·ligència passa d'estat diferent, com l'aigua, que canvia de l'estat líquid a l'estat sòlid quan baixa a partir de 0 graus, doncs la intel·ligència a partir d'una determinada quantitat és una intel·ligència diferent. Què vol dir una intel·ligència diferent? Doncs vol dir que aquestes persones pensen diferent, processen la informació diferent, senten la vida de forma diferent, tenen una creativitat molt intensa, tenen unes emocions molt profundes i són persones una mica diferents de les altres. Tenen aquesta particularitat, tot i que aparentment, com hem vist les fotos d'aquells nens, són persones amb la cara normal, no tenen un ull a mig al front ni són de color verd. No els diferenciarem per res físics. Però en canvi hi ha molts mites que la gent socialment pensa que la intel·ligència està atribuïda, per exemple, a la classe social alta. Doncs és fals. Hi ha persones amb altes capacitats de totes les classes socials, perquè l'alta capacitat té un component hereditari, genètic. Podem estimular les persones a que desenvolupin les seves capacitats intel·lectuals, però és diferent si hi ha un potencial genètic
que no hi sigui. És com si tenim un muscle, doncs si el tenim de molt bona qualitat podrem obtenir uns resultats diferents que si el muscle és de mala qualitat. Una miqueta el mateix passa amb el cervell i aquest component genètic. Un altre mite sobre les altes capacitats, molt relacionades amb els sistemes educatius, és que esperarem que els nens d'altes capacitats tinguin molt bon rendiment a l'escola. Doncs hem trobat a la realitat que hi ha molts nens que tenen un fracàs escolar i en canvi tenen altes capacitats. És a dir, no correlaciona de forma sistemàtica ni de forma automàtica les altes capacitats amb el bon rendiment escolar. Per què? Doncs una cosa molt senzilla. El sistema educatiu actual o tradicional de molts països determina que a una determinada edat has de fer uns aprenentatges i és com si et diguessin que als 10 anys has de portar una sabata del 35. Clar, hi ha nens que als 10 anys portaran una sabata del 35, n'hi ha d'altres que la sabata els vindrà petita, n'hi ha d'altres que la sabata els vindrà gran. Però el sistema educatiu posa la mateixa sabata a tothom. Els nens d'altes capacitats necessiten potser una sabata més gran perquè necessiten fer més aprenentatges per poder desenvolupar les seves capacitats. Perquè si no les desenvolupen, el que passa és que això comença a entrar en una espiral de manca de motivació, de manca d'implicació, de baix rendiment i això portarà a que arriba a un punt del sistema educatiu que normalment acostuma a ser la secundària on es comencen a donar els problemes dels nens d'altes capacitats perquè no han tingut aquesta resposta educativa adaptada a la seva realitat. Un altre mite sobre les altes capacitats és que els nens d'altes capacitats són nens modèlics. Doncs no és ben bé així. Com els nens d'altes capacitats tenen un esperit molt crític sobre les coses, no poden deixar de veure determinats errors, de vegades errors en el llibre de text, que hi són, errors en un problema de matemàtiques que pot estar mal formulat i que no s'entén i tindran la necessitat d'expressar com s'ha de fer aquell problema que està mal expressat. I això no sempre els farà que siguin ben vistos o que tinguin una actitud dòcil a l'escola. Però l'únic que fan és dir errors que veuen en el seu entorn. Un altre mite sobre les persones amb altes capacitats és que són nens que es porten molt bé. Doncs normalment són molt crítics amb el sistema i no acaten les normes perquè sí, solament acaten aquelles normes que ells accepten, que ells entenen i per tant no s'acostumen a sotmetre a l'autoritat si no hi ha una explicació, si no hi ha un raonament. A classe de vegades poden qüestionar les respostes que es donen no per desafiar a ningú, sinó simplement perquè volen entendre per què es dona aquella resposta, entendre el per què s'està fent aquell exercici, quin objectiu té fer aquella tasca. Sí que els interessa aprendre, més que tenir bones notes. Sobretot depèn del tipus d'exàmens que es formulin a les classes. Per exemple, un nen d'alta capacitat em deia un dia a la meva consulta: no entenc que si estudiem uns temaris que ens prenen entre 2 i 3 mesos d'aprendre, després el dia de l'examen fem un examen que duri tan sols 1 hora i mitja. Com el professor podrà valorar els coneixements adquirits i la profunditat de la nostra capacitat? O com ho podrà fer si l'examen és tipus test i memorístic i he de recitar de forma memorística tota una sèrie de coses? Serà difícil que pugui diferenciar una cosa d'una altra. Per tant, què s'adapta millor a aquests nens? Doncs s'adapta a exàmens, per exemple, de tipus obert, amb preguntes, on es puguin explicar i puguin mostrar la seva diferència. Perquè això sí que necessiten un cert reconeixement de la seva capacitat, com de fet necessitem tots un reconeixement. Tot això per dir-vos que els nens d'altes capacitats necessiten unes respostes educatives específiques perquè d'altra manera això pot provocar l'avorriment a classe, perquè a classe hi ha molts nens i de vegades el professor comença a fer una explicació d'un tema que ja s'ha vist en cursos anteriors, perquè amb les reformes educatives el que ha estat passant els darrers anys és que el nivell no ha tendit a l'alça, sinó que ha tendit a la baixa i per tant torna a repetir un tema que ells ja coneixen. El professor fa una explicació que ells ràpidament entenen els primers minuts i el professor continua redundant
sobre aquell tema perquè ho entengui tota la classe i què passa? Doncs que sovint es desconnecten, es mostren desatents, poden començar a fer sorolls, poden començar a xerrar amb el veí, poden començar a mirar per la finestra per fugir d'aquella situació d'avorriment. El que faríem el mateix nosaltres si estiguéssim en una conferència que ens explica una cosa que ja sabem o que ens avorreix, doncs també farem altres coses. De fet, no fan un comportament diferent del nostre. I això pot començar a donar problemes de comportament o d'avorriment i, per tant, poca implicació amb la tasca. Tot això per dir-vos que, igual que el guepard, és l'animal més veloç de la Terra. Pot arribar a córrer, té el potencial d'arribar a córrer a 70 i 80 km per hora. Però perquè es produeixi aquest potencial, per poder-lo manifestar, ell ja té un cos format per ser veloç. Fins i tot les seves urpes no són retràctils, solament són per empènyer i córrer més ràpid. I per arribar a córrer aquests 70 km per hora, el guepard ha de viure en unes determinades condicions. Una, ha d'haver-se desenvolupat sa, no ha de tenir cap malformació, no ha d'estar desnutrit, ha d'arribar a l'edat adulta bé, en bones condicions. Segona, ha de viure amb llibertat. Si el guepard viu al zoo, no pot córrer 80 o 70 km per hora perquè no té l'espai per fer-ho. 3, ha de passar gana, ha de tenir una necessitat, com el Pau, ha de tenir una necessitat de sortir, de solucionar aquell problema. 4, ha d'haver-hi de què menjar, ha de viure en un espai on hi hagi caça. Llavors, si no té cap malaltia, si viu amb llibertat i si passa gana, surt a caçar i corre a 70 km per hora. Doncs els nens d'altes capacitats necessiten també unes condicions específiques perquè puguin manifestar tot aquest potencial. Una altra autora francesa, anomenada Jeanne Siofachin, també equipara els nens d'altes capacitats o les persones adultes d'altes capacitats amb les zebres, perquè diu que són els únics equins que no són domesticables i que els nens d'altes capacitats són independents i necessiten viure amb llibertat. Sempre manifestaran aquesta independència i aquesta llibertat d'esperit per poder ser feliços. I unes característiques més d'un autor que es diu Dabrowski, que explica que els nens d'altes capacitats tenen 5 característiques d'alta excitabilitat. És a dir, poden tenir molt més desenvolupat els sentits sensorials. Per exemple, poden olorar amb molta intensitat un ram de flors a 50 metres, però de la mateixa manera poden notar una mala olor molt a prop, o els pot molestar l'olor d'un xiclet en un espai tancat, fins al punt de sentir arcades o ganes de vomitar. Aquesta alta sensibilitat dels sentits els pot provocar reaccions que ens poden semblar exagerades, però també podrien ser perfumistes i desenvolupar aquest potencial que tenen olfactiu. Igual amb l'olfacte que amb l'oïda, la vista, el tacte, qualsevol sentit el poden tenir més desenvolupat, per lo bo i per lo dolent. Igualment, aquesta alta excitabilitat i aquesta alta intensitat es dona en la matèria de les emocions. Tenen emocions molt intenses, es vinculen a les persones, als objectes, als animals, als llocs, tot té una implicació emocional. Senten molta emoció positiva i, igualment, senten molta emoció negativa quan es tracta d'un patiment. Una altra característica també d'aquest autor, Dabrowski, és que aquesta alta excitabilitat es manifesta en l'àmbit de la imaginació. Doncs de petits poden tenir amics imaginaris fets a la seva mida, amb qui poden parlar, amb qui poden dialogar, o cada cop que s'avorreixen de fugir de la realitat vivint en un món imaginari. És un recurs que tenen i això els pot portar a ser molt creatius i molt innovadors. I 2 característiques més d'aquesta alta excitabilitat de Dabrowski, la intel·lectualitat. Tenen alta intensitat amb la necessitat de saber. Això fa que, per exemple, si s'utilitza una paraula i tenen el dubte del significat explícit i precís d'aquella paraula, necessitin anar a consultar la Wikipedia
per saber exactament si aquella paraula té aquell significat o en té un altre. O si estan mirant una pel·lícula i coses que fan moltes cadenes de televisió, que quan s'acaba la pel·lícula no surten els crèdits, doncs tenen la necessitat de saber aquella pel·lícula, de quin director era, quins eren els actors, de quin any era, la filmografia del director, la filmografia dels actors que participaven en aquesta pel·lícula. Tenen necessitat de saber, els interessa saber a pesar de tot. I última característica també important és que als nens d'altes capacitats també se'ls diu nens d'alta demanda. Amb aquesta emocionalitat tan alta són molt necessitats de contacte, de relació amb els altres. I també poden tenir un comportament d'excitabilitat psicomotriu. Poden ser nens que parlen molt, o nenes, que es mouen molt, que els agrada molt, que són molt entusiastes, que tenen molta energia, que no se l'acaben, i això es pot fer confondre amb determinades altres patologies. I bé, crec que us he explicat una miqueta de forma resumida les característiques de les persones amb altes capacitats i a destacar aquest últim terme, una cosa que les caracteritza és com els personatges del TED, que són persones crítiques, independents i lliures. Moltes gràcies.